Bon dia, avui estem aquí a la zona esportiva que hem pogut desenvolupar l'espai del Pump Track, que encara està en obres, eh? Per tant, sobretot la gent que no vingui a utilitzar-lo, perquè tot i que hem anunciat que ja el tenim allò a punt de solfa, el que és obvi és que encara s'ha d'acabar tot l'espai, els voltants, tot el ferm del voltant del Pump Track i també la pista de pàdel, encara no està acabat, per tant estem acabant aquests dies. Dius que les dues actuacions han tingut un cost important. El Pump Track ha costat 88.000 euros, no està finalitzat, s'ha d'acabar tots els voltants, com deia, i agraïm a la Diputació de Barcelona que van poder aconseguir un ajut de 65.000 euros per poder assumir el cost del Pump Track. I en el cas de la pista de pàdel, o de les dues pistes del pàdel, que han tingut un cost d'aproximadament uns 60.000 euros, dius que també van poder aconseguir una altra subvenció de Diputació de Barcelona de 50.000. Per tant, fixeu-vos, amb els ajuts que hem pogut aconseguir de la Diputació de Barcelona s'han pogut realitzar aquestes dues actuacions que eren llargament reivindicades per als Joves del Poble, per un cantó, en quant al Pump Track, que agraïm especialment als Joves del Poble que ho utilitzen i que ens han pogut assessorar, que han vingut i que ens han dit com ho havíem de fer i per tant ho agraïm. I per tant allò que ens han demanat els Joves del Poble hem sigut capaços de poder-ho realitzar i també els nens i nenes. I per altra banda, les pistes de pàdel, que les pistes de pàdel també era una reivindicació que teníem en el programa electoral des de fa anys, feia molt temps, i fins que no hem aconseguit els ajuts pertinents no hem pogut realitzar. Inicialment només preveiem una pista de pàdel. Finalment, amb els ajuts que hem tingut, s'ha pogut tirar endavant aquesta actuació que, com diem, no està finalitzada, però també ho tenim a punt de solfa i, per tant, el 2024 entenem que entrarà ja en funcionament els dos equipaments. El pàdel s'haurà de pagar i hi haurà un preu diferenciat entre la gent de fora o els empadronats del poble. Sempre serà un preu molt més assequible per la gent del poble que els que no siguin del poble, com una referència, ja que la gent de Sant Pere paguem els impostos al poble, doncs almenys tinguem aquest fet, no? I per altra banda, el Pump Track, sobretot, sapiguem molt respectar, actuar-hi d'una forma correcta i agrair especialment a la regidoria d'Esports que ha estat capdalt per poder tirar endavant aquest projecte en aquesta zona esportiva, que de mica ho anem millorat. Eh? També a nivell de camp de futbol vam poder fer la millora de les casetes i sobretot la millora del que és l'espai del bar, ajudant a Unió Esportiva Sant Perenca, que ells s'hi han dedicat, ens ho han demanat, l'Ajuntament ha respost, perquè el que ha de fer l'Ajuntament és el millor que demanin les entitats i els veïns i veïnes, intentant sempre donar-hi resposta.